Doncs continuant a Televisió de Tossa, avui volem parlar sobre una cursa que tindrà lloc els propers dies, d'això en volem parlar, i en volem parlar també amb diferents convidats que han vingut fins aquí per explicar-nos-ho, perquè és una de les curses que és important, ja veureu per què és important, i que celebrarà a Tossa i en altres llocs de la província de Girona. Avui volem saludar ja a aquestes hores en el plató el Livi Moreno, benvingut. Hola. A la Dolores Aracil, benvenida. A la Marta Carreras. Bones. I a la Basi Fernández. Hola. Benvinguts tots per parlar una mica. Marta, d'aquesta cursa, què és aquesta cursa? Comencem primer per explicar què fareu. Aquesta cursa és una cursa solidària dirigida a Oncolliga Girona i juntament amb Oncolliga Tossa, i se fa en diversos pobles de la comarca de Girona. I aquest any, i fa dos anys que ens va tocar Tossa, i ens agrada molt fer-la perquè és molt solidària. I aquesta cursa va dirigida a tota la gent que ha quedat a mig camí, com molts de Tossa i molts de gent de per tot. I bueno, pues volem que tothom al poble vingui, se pot caminar, se pot córrer, es pot anar amb nens, petits, grans, el que vulguin. És una cursa solidària i tot anirà dirigit a tot el que se recaudi va a l'ICO de l'Hospital Trueta de Girona. Doncs estem parlant amb la Dolores, la Marta i la Basi, que són d'Oncolliga, i en Livi, que en aquest cas és de Fundistes de Tossa, que també hi participen. Això, quin dia és i a quina hora es fa? El dia 5 de febrer, a les 10 del matí, tothom cap allà. Després, on és la sortida? En el parc de bombers. El parc de bombers. Ja l'havia fet una vegada, eh? Sí, ara fa dos anys. L'any passat no es va poder fer perquè coincidia amb el carnaval i no es va poder fer per les circumstàncies del carnaval. Però aquest any som-hi tots cap allà. Doncs d'això en parlarem també, sobretot, de la feina, de lo que és Oncolliga Tossa i de tota aquesta explicació, tant la Dolores, la Basi, podeu parlar com vulgueu. Jo li diré a Livi ara una mica, doncs, que ens expliqui amb quina és la vostra col·laboració, perquè vosaltres, suposo que un dia us varen dir ens ajudareu, i què feu? Sí, i nosaltres, bueno, és la nostra feina, bueno, com a fundistes, com a representants dels fundistes d'aquí Tossa, doncs, bueno, la feina principal és l'aspecte logístic, no? És el de marcar tota la carrera, ens aixequem ben d'hora, som una brigada, uns quants, que ens aixequem ben d'hora i anem per tot el poble marcant el circuit, no? Que és el que té més feina. Fer amb fletxes de cal, anar marcant, bueno, després anar ficant balles, té molta feina, té bastanta feina, però bueno, com bé ha dit la Marta, és una feina agraïda, no? Perquè jo, bueno, com molta gent sabrà, en aquests últims mesos m'ha tocat de ple, aquesta malaltia ens ha tocat de ple a la família, i jo he pogut veure aquests, com bé ha dit la Marta, els calés que es recauden, per què estan destinats. Jo he vist com llits mecànics, he vist matalassos, he vist, bueno, allà és gent molt altruista, a la planta de l'ICO és gent molt altruista, gent que s'hi dedica molt, sí, per als malalts, i per això, com bé diu la Marta, sisplau, tothom a col·laborar. El dia 5 de febrer a les 10 es pot fer les inscripcions online, que és molt més còmode per la gent, i bé, això. I també, si no podem fer-ho, perquè segurament algú no deu tenir internet o no té temps, o potser pot anar a algun lloc i aquí tot. No hi ha cap problema, poden venir allà a la granja, que hi som tot el dia, els hi donarem una samarreta, un buf, i es poden inscriure, que val 8 euros, i el dia de la cursa val 10 euros. I bueno, es poden venir a inscriure allà a l'hora que sigui i quan sigui. Se'ls donarà la samarreta i el buf directament, i així ja podran anar vestits cap allà. I la Dolores en què col·laborarà? Pues jo col·laboraré... O també caminarà? No, caminar no. Però ajudarà? Ajudar dando los bocadillos, haciendo los bocadillos, ¿no, Marta? Claro. Levantándose a las 5 de la mañana, para hacer bocatas. Todo lo que pueda. Ayudar lo que sea. ¿Y la Basi también? Sí, la Basi daremos de todo. Porque Oncolliga, estem parlant d'aquesta cursa, però segurament hi ha moltes altres coses que feis durant tot l'any. Sí. Per exemple, al novembre vam fer també un sopar, com sempre feu. Vam fer un sopar a l'hotel Vila de Tossa i va estar molt bé. Va col·laborar l'Oli Carmona, que des d'aquí li tenim que donar les gràcies per col·laborar amb nosaltres, que va ser un espectacle fantàstic i es va portar, bueno, fantàsticament bé.
I ho agraïm moltíssim, la col·laboració de la Loli. Això del dia 5 de febrer, a les 10 del matí, aquí al Parc dels Bombers, tot això, tot el que es recapti irà destinat a el que estava dient abans en aquest sector. És una mena d'homenatge pòstum, també? Sí, és un homenatge a tota la gent de Tossa que ha quedat a mig camí i, bueno, és per ells. Després, no solament a part d'això, a part del sopar que feu en Colliga, tot això sempre aneu recaptant per poder fer tot això, sinó que també recolliu material per als que ho necessitin i també els que afortunadament ja no ho necessiten perquè s'han, per diferents circumstàncies, poden entregar-ho, això? Poden, nosaltres recollim peluques, després també recollim la gent que es talla els cabells, que sigui una melena normal, bé, i perquè tenim una associació a Girona que fan les peluques dels cabells que la gent entrega. I les dones que volen una peluca, que no tenen cèntims per poder-la pagar, perquè valen cèntims, els hi donen a 10 euros la peluca. Està bé, és una altra de... Hi ha molt de temps aquí. I quan la tornen, li tornen els 10 euros. Doncs tot això destinat a una bona obra de que tots els que vulguin participar. Suposo que si hi ha algú que no vol córrer, no vol participar i també vol fer alguna donació, ho podrà fer-ho. Cap problema, perfecte. Cap problema. Bueno, no solament el dia de la cursa, sinó que algun altre dia. Sí. Perquè si algú vol fer soci o algú vol fer, com funciona això en Collita? Hi ha unes targetes que jo els tinc allà a la granja, que es poden fer socis d'on Colliga i ells mateixos poden posar de 5 a 10 i 15 euros a l'any, al mes, a el que un vulgui. No posen límit de res. Gent, jo he estat allà a l'hospital, a la planta de l'ICO, i he vist que hi ha gent altruista que té més poder adquisitiu que altres i fan donacions, com ha dit, i no de 10 o 15 euros, sinó de 1.000, 2.000 euros, perquè es canvin tots els matalassos, es canvin a qualsevol tipus de material que allà es necessita. Una cosa que no és fins aquí arribem, sinó que és en contínua renovació. Sí. En contínua renovació que es va fent, no? I també hi ha una altra cosa, si algú està malalt, ha de ser de càncer, també deixem llits i cadires de rodes, i després, si un necessita que el vagin a cuidar, també ve una cuidadora des de Girona, tot el que necessitin, i el pis, Marta, però el pis és a Girona, també, i el llit i la cadira de rodes és per Tossa. Bueno, és per tota la província, però si algú de Tossa ho necessita, no hi ha cap problema. Poden demanar-ho i que vinguin a demanar-ho. Que preguntin i que sàpiguen. I no fa falta ser soci ni fa falta ser res. Se'ls hi deixa i ja està. Doncs una cursa, com dèiem, el dia 5 de febrer, a les 10 del matí, allà al Parc dels Bombers, tothom és convidat a participar-hi, i sobretot doncs, és una feina que es fa ja des de fa temps, sobretot a part dels fondistes, que també doncs, és una cosa que com has fet la cursa, doncs molt bé, has passat per aquí, has passat per allà, però clar, vol la seva feina, vol els seus moments, i també doncs, pensar una mica si passen per aquí, passen per allà. Serà molt llarga aquesta cursa, Marta? 5 quilòmetres. 5 quilòmetres. Pim-pam. Gairebé la Dolores o la Bàcia els ho fan cada dia quan surten de casa. A vegades és més el fet d'organitzar tota la cursa. S'han de ficar moltes valles, s'han de ficar gent a modo com si fos policies perquè no es vagin, perquè la gent no s'equivoca pels altres carrers, etc. Nosaltres tenim l'experiència de la Per Sant Silvestre i bueno, ja ho tenim bastant per mà, no? Perquè cada any ho hem de fer i bueno, la Marta ens ho va demanar i bueno, no ens ho pensem. A més, no els hi costa pas gaire ajudar en aquest aspecte. No, com els hi agrada molt? Vull dir, això sí que... Quan les coses t'agraden ho fas... No, ja, per mi seria una muntanya. Ah, i per nosaltres, com més ens agrada, quan les coses ho fas perquè t'agraden, ho fas amb molt bon cor. A més, hi ha gent com, bueno, me deixaria molts de noms, no? Però en Joan Ribas, Lluís Soler, David Medrano, Martí Ros, som uns quants que pensem... Una colla de fundistes que, de tant en tant... Hi ha gent amb molta empenta, hi ha molta voluntat. I ara esteu a punt d'anar amb alguna cursa? Sí, en principi el 19 de febrer tenim les Vies Verdes, que estem allà. Jo personalment m'he apuntat a la Marató, uns quants estan a la 30, per exemple en Tibitort, en David Medrano, en Joan Ribas, tota aquesta gent, Martí Ros, que estan a mitja o a la 30, cadascun que són diferents distàncies,
I després volem anar, si tot ens va bé, clar, tot això és, depèn de la salut, depèn de motius laborals, que cadascú pugui, però voldríem anar a Saragossa, que és el 2 d'abril, podria anar tots plegats. Sí, que en David Medrano va dir, tenéis que venir a mi tierra. Ell està molt content i està molt, molt il·lusionat, com és normal, clar, com és normal. I tant que sí. Molt bé, Ibi, Dolores, Marta, va ser alguna cosa més? Para... Contamos con todos ahí. Que s'apuntin. Que s'apuntin i que vinguin. Que és per una bona causa. No és afany competitiu, no és afany competitiu, no té res a veure amb altres curses, sisplau. No, no, ni que arribi primer ni que arribi últim. L'important és col·laborar, que es necessita molt. Donarem un entrepà. Ningú està salvat d'aquesta epidèmia, saps? Exacte. Que és una epidèmia. I tant. Sí. És una cosa que, vull dir, cal doncs participar-hi i esperem que sigui millor èxit que la primera vegada. Nosaltres tenim molta il·lusió de fer-ho. I serà. I moltes ganes. Gràcies per venir i ens veiem. Gràcies. Gràcies, Vicenç. Merci tu. I gràcies a Oncolliga. Gràcies a Oncolliga. Sí. I gràcies a tots els que participamos.